Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut o les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar-vos. I avui ens fa especial il·lusió parlar d'una cosa que fa temps que estàvem treballant i que per fi ja està en marxa. Estem parlant del Com Living. Molts probablement ja ho heu vist per xarxes i també al web del Col·legi de Metges, però avui tenim amb nosaltres la vicepresidenta del Col·legi de Metges, la doctora Maria García Villarrubia, benvinguda. Gràcies. I ella és millor que ningú la persona ideal per poder-nos explicar més en detall què és aquest Comliving. Comencem i, evidentment, la pregunta és ineludible. Què és el Comliving? Bé, doncs el Comliving és un nou concepte que arriba al Col·legi de Metges de Tarragona i és un nou concepte perquè realment canviem una mica i canviem activitats dins del col·legi. I serà un pis on hi haurà unes habitacions i uns llocs comuns, bàsicament per residents i estudiants de medicina. Aquest Comliving s'ubica a la part superior de la seu del Col·legi de Metges de Reus, en aquest cas, la seu que té, però tot això neix de la reforma integral que s'ha fet. Abans de parlar del Comliving pròpiament, què és el que s'ha fet en aquest nou espai de la seu del Col·legi de Metges de Reus? Bé, doncs com ja sabeu, dins del nostre pla estratègic estava la reforma de les seus i realment hem complert amb aquest pla estratègic i hem fet una reforma de la seu en la qual hem cregut convenient fer una reforma de la seu de l'activitat col·legial que està a la planta baixa, que és la que tots coneixeu, on trobareu el Conrad, com sempre, i després a la planta de dalt, on potser algú hi ha anat amb una formació o potser ha anat a votar a les eleccions. Exacte. Del Col·legi de Metges, no? Bàsicament. Trobareu ara mateix un pis reformat totalment, irreconeixible, perquè jo la primera vegada que vaig entrar quasi que no ho reconec, no? I és un pis nou on hi ha moltes habitacions i uns llocs comuns per compartir. Per qui no ho sàpiga, la gent de Reus, evidentment, ja sabe on és. Aquest Comliving i aquesta seu s'ubiquen en el mateix lloc? Les entrades són diferents? Com ha quedat? Bé, doncs les entrades són diferents perquè, evidentment, el que s'intenta del Comliving és que sigui una activitat separada de la seu col·legial, de l'activitat col·legial i d'atenció als metges, no? Llavors, l'entrada del Comliving és pel mateix edifici del costat, o sigui, queda un al costat de l'altre, no? El mateix número. De fet, l'altre dia vam quedar amb una persona a la seu i havia vist el Comliving i se n'anava a l'edifici i deia, no, a la seu. Llavors, l'edifici està justament al costat i s'entra per una porta, per un edifici, com si fossis en un pis normal. Carrer Antoni de Bofarull, i allà trobareu, està justament, pels que sou de Reus i voltants, està al costat de la pastisseria La Pastoreta, a tota la zona del velòdrom, que es diu, i allà trobareu el nou pis, on esperem que tinguem moltes demandes. Segur. I que puguem donar la millor demanda i la millor eficiència amb aquest pis. Ho comentaves tot just quan començàvem, que és un espai amb diverses habitacions. Parlem una miqueta de les especificacions. De quantes habitacions disposa el Comliving? Doncs són 5 habitacions individuals, totes. Totes estan amoblades, amb despatx, com si diguéssim, no? Amb el seu escritori, el seu punt d'estudi, el seu llit. I també hi ha els seus lavabos, o sigui, tothom tindrà el seu lavabo únic on no cal que comparteixin. Totes són habitacions exteriors, és a dir, totes tenen molts finestrals, fins i tot n'hi ha dos que, a banda de ser exteriors, tenen un propi balcó, i bàsicament estan ja assignats, com si diguéssim, nosaltres ja hem reestructurat el pis de manera que cada habitació té el seu lavabo propi, d'alguna manera. Espais comuns, entenc que hi ha certs espais que seran compartits per les persones que comparteixin aquest espai. Exacte. Els espais compartits bàsicament són la sala d'estar, el menjador i tot el que és la cuina, vale? Que està també totalment equipada, amb forn, amb rentavaixelles, amb tots els estris necessaris. Totes les habitacions estan climatitzades, pròpies, no? I després interessant, això. Exacte, és molt interessant perquè en moment dones de calor com estem, doncs sí, és important que cadascú tingui la temperatura que convingui, no? I tant per l'estiu com l'hivern, ara que arriba l'hivern també. I les zones comuns, doncs això, la sala de menjador, que és molt gran, amb dos sofàs i televisió, i la veritat és que ha quedat molt bonic, la veritat és que tothom. També té rentadores, té secadora
I bueno, hi ha altres serveis que ara comentem. La pregunta, evidentment, és ineludible, com dèiem també al principi amb el tema del Comliving. Qui se'n pot beneficiar? Amb qui teniu, o qui teniu en ment, en aquest cas, per poder ocupar aquestes 5 habitacions que mencionàveu? Bé, quan vam fer aquest canvi d'activitat, no?, que diem de la planta primera de la Seu de Reus, vam pensar bàsicament en els residents de primer any, perquè són les persones, no?, els metges que arriben a la Seu i es troben al Conrad, sovint venen amb els seus pares, no?, a col·legiar-se, a fer la primera col·legiació, i molts d'ells et demanen consell de pis per llogar, on poden trobar, i a Reus ens trobàvem que teníem un problema molt greu, un que és que hi ha molt poc pis per llogar i que és molt car, no? Llavors, què millor, no?, que aquest primer any que arriben aquí en un lloc desconegut, ja siguin aquests que arriben al seu col·legi amb les pares de la resta d'Espanya, o com aquelles persones que venen de l'estranger, o sigui, gent que arriba del Perú o de Colòmbia i no saben ni no coneixen la ciutat, l'únic que saben que han triat el MIR Reus i no saben res més de la ciutat, no? Llavors, aquí està el punt, no? Bàsicament, nosaltres hem pensat amb aquestes persones, amb els R1s, i després, bueno, aquest any com hem començat i ja els R1s ja ens ha agafat una mica tard, no? També hem pensat amb alguns, amb els estudiants de la Facultat de Medicina que tenim a Reus. Si jo fos un metge de primer any, un R1 com tu bé deies, o bé un alumne de Medicina i estigués interessat en poder llogar un espai d'aquests, què és el que hauria de fer? De passar per Reus, al web d'informació, com bueno, està organitzat? Teniu tota la informació a xarxes socials i bàsicament és trucar al telèfon del Col·le de Metges per demanar informació o enviar un correu electrònic al correu del Col·legi de Metges. Acabem, però hi ha una pregunta que és també important fer-la. Els preus, de quin preu estem parlant per poder estar vivint el Comliving? Bé, doncs nosaltres hem fet un estudi de mercat tant de les residències i de moltes altres Comlivings que hem anat veient per la zona, i el preu de sortida que hem posat ha sigut de 450 euros al mes. Vale? Tot això inclou la neteja, el manteniment, perquè una vegada a la setmana hi haurà aquesta neteja, un welcome pack, estem treballant amb Reus Promoció i amb altres no, entitats de la ciutat per poder donar més serveis, no, en aquest sentit. Llavors, bueno, crec que és un bon preu, perquè a Reus realment els preus estan una mica més alts que això, a més el servei que tenim, i que a baix sempre tindreu la Seu col·legial on us podrem atendre per qualsevol problema que tingui el Comliving. Tu has dit, és un preu força competitiu pel mercat cavalló, que realment està boig. Doctora, moltíssimes gràcies per apropar-nos i donar-nos a conèixer aquest Comliving, i de ben segur que ens tornem a veure aquí per explicar el primer any d'experiència, que de ben segur serà un èxit. Perfecte, moltes gràcies. I moltíssimes gràcies també als qui ens veieu i ens escolteu. Ens veiem i ens escoltem en un altre proper Com Podcast ben aviat. A reveure!